Es compleixen just dues setmanes de la mort de George Floyd, Derek Chauvin, el policia que el va escanyar ha comparegut de manera telemàtica per primera vegada davant d'un tribunal. S'enfronta a càrrecs per assassinat i homicidi. La jutge s'ha fixat per a ell una fiança d'US$1.250.000 amb la possibilitat de reduir-la a US$1.000.000 si accepta una sèrie de condicions. Entre aquestes, respectar la llei, renunciar a les armes de foc, no treballar per les forces de seguretat o la seguretat privada i no tenir contacte amb la família de Floyd.